Mangueres, que sou, tots teniu la manguera desenxufada. Vinc d'un... Soc de família d'un corredor automàtic d'articles de cautxo industrial i sanitaris en general, que això és el que vosaltres no sabreu mai si no us ho expliqués ara. És per aquest motiu pel qual m'he rodejat d'uns quants centímetres de manguera i és el mateix motiu per al qual ara la propera cançó que tocarem es diu... És una cançó nova que penso dedicar... És una cançó dedicada... Un moment. Clar, és una cançó nova que està dedicada a tots els impositors, a tot aquell que té una... Dame un poco de luz, por favor, dame un poco de vida, cariño. Me tienes aquí muy abandonado, aquí, este cañón de la hostia que... Ciérralo un poco más, a ver, hasta que se me vea así. Quiero que se me vea en plan bien. O sea, ciérramelo por aquí así. Tú te callas. Ciérramelo así, ¿eh? Vale, venga, va, ciérralo más, va. Así, lo quiero así, ¿vale? Bien, vale. Bé, doncs, ara lo que... Calla, por favor. Vale, que callaràs ja, que no vull sentir més. De lo que volia parlar és una altra cosa. Aquesta cançó que tocarem ara està dedicada a tots els aquells que tenen una llibreta a la caixa de records per a l'eterna joventut i dels pobres. A tots aquells que d'alguna manera tenen alguna material depositat. I es diu Avui soc ric. Soc un robot de molta suma, no em cal un ral, tanta riquesa em crema, sé fabricar fortunes, fer caritat als meus amics multimilionaris i freqüentar el club nàutic, col·leccionar idees paral·leles, signar talons al banc de l'esperança. Cada dijous faig la quiniela al club de golf de la vida em reclama. Fa massa temps que no ho pago, avui soc ric, demà no ho sé, visquin els pobres de l'auxili. Avui soc ric, demà no ho sé, visquin els pobres de l'auxili. Un, dos, tres i... Esgarrapant un tel d'aigua s'escampa la llum del sol. Algú ha obert un paraigua, algú que balla tot sol. Posa el pilot automàtic, m'enfilo pel cel grisós. Furistes i numismàtics s'esmunyen de dos en dos.
mitja llum del saló i el taverner que ens esguarda al mirall del tocador. La processó és començada, s'exhibirà un nou model de petonet i abraçada per aconseguir amor fidel. Però jo vull ser explorador, desafiar grans perills, conèixer el rei Salamón i traficar un nou estil. D'aquí a un nou Lulu n'hi ha molts de transatlàntics i avions caminen per mar i cel perquè el planeta és obert a les humanes inquietuds. Provem d'anar-hi amb autobús o si no amb ferrocarril o amb el tren de Sarrià o amb bicicleta pel carril. Penya ciclista Voltregà, carrilet d'Hospitalet, me'n vaig en taxi al Putxet i quan arribi t'escriuré i des d'allà ja et trucaré i a Torredembarra ens trucarem a la discoteca Longplay i des d'allà ja et trucaré, ja t'ho dic i des d'allà ja et trucaré, ja t'ho dic tot pagat i perquè fas un dia ja et trucaré i el carrilet d'Hospitalet. Me'n vaig finalment també, em vaig finalment, com em vaig el carrilet d'Hospitalet o pels trens de Sarrià o penya ciclista Voltregà. No, me'n vaig amb autobús. Vaig amb autobús. El plany del firmament al sud. El comptador d'estrelles rega la ciutat amb l'aigua clara d'una xifra que no sap. El comptador d'estrelles rega la ciutat amb un sol número que mai vau calcular. Els meridians i els paral·lels a capgirar. 1000 telescopis ha trencat de tant mirar. Sent la buidor de tantes nits sense miralls quan les estrelles són absents. Però hi tornarà per a sempre més a comptar estels entre les cases solitàries sense llum. Pateix la febre d'un desig definitiu que va del zero a l'infinit. El comptador d'estrelles rega la ciutat amb aigua clara d'una xifra que no sap. El comptador d'estrelles rega la ciutat
Això de la marxa, nen, és una malaltia com una altra que es passa amb el temps. Quina marxa? ¿Quién ha sido el que ha dicho queremos marcha? Ven aquí, por favor. Me gustaría saber qué quieres decir con esto de queremos marcha. ¿Qué quiere decir esto de queremos marcha? Que abre el ánimo. Es que no te oigo bien, por eso digo, si quieres, sube aquí y dilo, porque es que no te oigo bien. ¿Eh? No sé qué quieres decir con esto de queremos marcha. Volem marcha, volem marcha. ¿Qué quiere decir esto?